Aquesta mateixa setmana han començat els treballs de remodelació de la plaça que hi ha entre els carrers Remei, Pintor Pigem i mossèn Constans, coneguda popularment com a plaça dels pisos de la Caixa. Aquesta era una inversió inclosa dins els pressupostos del 2019 i que, per tant, no podia tardar massa en fer-se realitat. L'objectiu de la remodelació que es farà a l'espai és fer un rentat de cara total a una zona pública que presentava un mal estat del mobiliari del mateix paviment i amb un risc de caiguda d'algun arbre. De fet, era molt poc freqüent, per no dir difícil, veure-hi algun ciutadà. L'obra contempla l'ampliació de la plaça existent mitjançant l'eliminació del tram del carrer Remei que creua i separa els pisos de la plaça. D'aquesta manera, s'aconsegueix ampliar la zona de gaudi dels ciutadans i s'elimina la perillositat que suposava haver de creuar el carrer per accedir a la plaça. Al mateix temps, es col·locarà una pavimentació amb junta verda al perímetre de la plaça i una pavimentació al centre, de dimensions diferents, per separar les diverses zones de la plaça i del passeig que transcorre per un dels laterals. També s'hi construirà un nou banc lineal de formigó vist amb una tira de llum LED i un seient i raspaller de fusta que s'anirà desmuntant al llarg de la tramada del banc. Els treballs també serviran per plantar un nou arbrat que segueixi el ritme del passeig mossèn Constans mentre a la zona central de la plaça es generaran traces de zones enjardinades. A la banda del carrer, per on circularan els vehicles, s'aixecarà un mur jardinera per tal de reubicar-hi els contenidors. Els treballs d'urbanització, que abracen un àmbit total de 954 metres quadrats, és previst que s'executin en el termini de 3 mesos i tenen un pressupost d'uns 124.000 euros.